L'organització juvenil Arran denuncia que 3 dels seus membres estan imputats per uns delictes de furts i danys per haver tret plaques de 2 carrers de la ciutat de Lleida que el col·lectiu i alguns partits demanen que retirin per tenir una vinculació amb el franquisme. Assenyalen que estan imputats amb una causa penal de la que ningú els ha informat i que ho saben per la premsa. Ara demanen explicacions a la regidora i a l'alcalde. El col·lectiu Arran considera exagerada l'actuació de l'Ajuntament de Lleida, que ha denunciat a 3 dels seus membres per treure plaques de 2 carrers dels que diversos partits i entitats demanen canviar-los, en considerar que estan vinculats a la dictadura franquista o a la rebel·lió militar que va provocar la Guerra Civil. Els joves van ser enxampats el passat mes de desembre pels agents de la Guàrdia Urbana de Lleida, tot i que en aquell moment no els van lliurar cap denúncia. Ara diuen s'han trobat amb aquesta situació que coneixen per la premsa, ja que a ells no els consta ni se'ls hi ha comunicat. Per això, diuen, continuaran amb la seva lluita. A més, se'ls denuncia per via penal per un delicte de danys i furts amb una multa que pot arribar als 36.000 euros. És asseguren una mostra del tarannà de l'equip de govern de l'Ajuntament de Lleida i de l'alcalde Àngel Ros. Sí, ens acusen de furt i danys. Per constituir un delicte de furt és essencial que darrere hi vagi un afany de lucre, el qual sabem tots que no existeix, bàsicament perquè això ve per un conflicte polític i no per cap tipus d'ànim de lucrar-nos o de beneficiar-nos de treure les plaques. I en quant als danys, pensem que també és totalment surrealista, perquè vam treure les plaques mitjançant un tornavís. Que nosaltres a dia d'avui encara no ens han notificat degudament. O sigui, el més normal és que o t'envien una cosa a casa o que t'ho facin arribar. Nosaltres, gairebé un mes i mig, 2 mesos després, no sabem res. O sigui, oficialment ha sigut perquè hem anat a buscar nosaltres. Llavors, per tant, una mica l'estratègia que seguirem serà la d'esperar i més enllà d'això hi ha una vessant política que és la que nosaltres seguirem fent-ho i seguirem desobeint i seguirem sortint al carrer. Afirmen, però, que continuaran treballant per a la retirada de les plaques dels carrers franquistes fins a aconseguir el seu objectiu.